Este any 2016, Carla Massip, del Club Esportiu Vinaròs. Un fort aplaudiment per a l'entrega del premi, la regidora d'Esports, Begoña López. Un fort aplaudiment per aquesta gran atleta d'esta ciutat i d'este club, que és tot un orgull per tots els que han treballat per l'atletisme durant moltíssims anys. Així que enhorabona. I anem a passar al primer classificat en categoria masculina, Jordan Llorach Beltrán, del Club Esportiu Vinaròs. Un fort aplaudiment. I farà l'entrega del premi el regidor de Recursos Humans, David Adell. Un fort aplaudiment per aquests grans atletes d'esta ciutat i guanyadors d'esta 36a edició de la Volta a Peu de Nadal a Vinaròs. I ara anem a passar a fer un sorteig, així que a veure, un que vingui, vine, un xiquet, una mà innocent. No sé si serà innocent la teua, eh? No ho sé, eh? Va, no mires, eh? Els ulls tancats, eh? Si te surt a tu no val, eh? Bueno, ja el tenim aquí. Anem a veure qui ha sigut el guanyador d'este sorteig. Emilio Sospedra Castell. Enhorabona. I farà l'entrega el regidor de Cultura i Festes, Marc Albella. Un fort aplaudiment i moltes gràcies a tots per la participació i per vindre a despedir esta nit màgica aquí en el Club Esportiu Vinaròs. Des d'aquí donem les gràcies al patrocinador del club, Aigües de Vinaròs, al magnífic Ajuntament de Vinaròs, al Consell Municipal d'Esports, com no, als representants de l'Ajuntament que han vingut a ajudar-nos a fer l'entrega dels premis, i com no, també al Club Esportiu Vinaròs i a tots els col·laboradors que fan possible totes les curses durant la temporada atlètica. Des d'aquí despedim un any més esta Volta a Peu.